Sí, o sigui, la gràcia d'un clàssic al final és que saps que d'aquí 10 anys, en principi, Crim i Càstig segurament continuarà sent més o menys el mateix, no? Vull dir que podràs continuar parlant-ne i la gent li sonarà més o menys, no? Continuarà sent rellevant. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cupra. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Soc la més normal de tots. Està clar que tinc raó. Els altres sempre s'equivoquen. La gent no ho sap pel món. Paula, bon dia. Bon dia, Clàudia. Rita, bona tarda. Bona tarda. Ofèlia, bona Bona nit. nit. Bon dia, bona tarda, bona nit. Ja és Nadal, ens hem plantat al mes de desembre, fa fred i tenim ganes de menjar àpats bons i calents i reunir-nos amb els nostres. És Nadal i a més aquest és l'últim episodi de l'any de Gent de Merda. Enfilem la recta final d'un 2024 molt intens, amb molts alts i baixos, un any on 3 de nosaltres hem fet o estem a punt de fer 30 anys i l'altre s'ha aficionat al running i del qual ara volem... Equivalent alguna cosa de tu. I del qual ara volem aprofitar els dies que queden per sentir el caliu de les tradicions nadalenques, les llums, la gent i per desitjar construir un món menys cru, més amable i més humà per tothom. El Nadal és un clàssic i nosaltres avui dedicarem l'últim programa de l'any a parlar d'un gran projecte de la nostra cultura que precisament el que vol és que sempre tinguem un clàssic en català al nostre abast. Tanquem l'any amb molt de nivell i amb un convidat que fa molt de temps que tenim a la nostra llista de persones amb qui volem xerrar una estona però que encara no havíem convidat mai. Comencem. Paula, amb qui parlarem avui? Doncs amb una persona que fa molt temps, efectivament, que teníem ganes de convidar, és el Raül Garrigasait, és escriptor, traductor, però sobretot president de la Casa dels Clàssics. Raül, què tal, com estàs? Hola, molt bé, molt content de ser aquí. Nosaltres també estem molt contentes perquè, ja et dic, el teu nom sonava a les reunions de Gent de Merda des de fa molt de temps. Llavors, per fi, avui s'ha pogut fer abans d'acabar l'any. I deia sobretot president de la Casa dels Clàssics perquè, malgrat que podríem parlar amb tu de moltíssimes coses, avui ens interessa la feina que feu a la Casa dels Clàssics i jo començaria una mica per que ens expliquis ben bé què és la Casa dels Clàssics, perquè de vegades potser podem confondre amb el Festival Clàssics, amb segons, no? Vull dir que allò, fem un petit mapa. Sí. La Casa dels Clàssics, de fet, és un projecte molt nou i molt vell alhora, perquè es va crear el 2017, pròpiament, però, de fet, el que fa la Casa dels Clàssics és recollir un projecte que neix el 1923, que és la Fundació Bernat Metge, de la col·lecció de clàssics grecs i llatins. I aleshores el que fa la Casa dels Clàssics bàsicament és continuar publicant aquesta col·lecció de clàssics grecs i llatins, cada any treu 4 volums nous de la col·lecció de tota la vida, però a més ha iniciat un parell de col·leccions noves, la Bernat Metge Universal, la Bernat Metge Essencial també, i també organitza el Festival Clàssics. O sigui que la Casa dels Clàssics de fet fa de paraigua de tot d'activitats que el que volen fer és posar els clàssics al centre de la cultura d'avui. O sigui, és una mica com clàssics i català, tot té a veure amb la Casa dels Clàssics, no? Ho gestioneu tot vosaltres. Sí, sobretot, i clàssics traduïts, bàsicament. O sigui, després hi ha altres projectes com, per exemple, l'editorial Barcino, els nostres clàssics, que publiquen els clàssics de la literatura catalana. Clar, perquè ara deies que en realitat això és un projecte que és molt nou i molt antic, perquè també veu de la Fundació Bernat Metge, que eren clàssics grecs i llatins, però totes aquestes altres coses que feu que no tenen a veure amb els clàssics grecs i llatins, sinó amb clàssics de la literatura universal, com surt aquesta idea? És a dir, hi ha un moment que us plantegeu, d'acord, els clàssics no són només els clàssics grecs i llatins, hi ha moltes altres coses que entra dins, no? Què és un clàssic? Què entra dintre del paraigües de clàssic? Sí, exacte. Sí, de fet, és aquesta reflexió la que vam fer. De fet, si tirem una mica enrere, al voltant de la col·lecció Bernat Metge ja hi va haver algun moment que van publicar clàssics d'altres literatures. Per exemple, hi havia un projecte que es deia Clàssics de tots els temps, on es va publicar Shakespeare traduït per Josep Maria de Sagarra, o es van traduir... altres es van traduir els Lusíades de Camões, del portuguès, per exemple. O sigui, hi havia alguna cosa d'aquestes. Quan nosaltres vam crear la Casa dels Clàssics, una idea que teníem molt clara és que no volíem ser un projecte per especialistes, per dir-ho així. No volíem ser un projecte que es dediqués només a satisfer un tipus de públic molt determinat, sinó que el que volíem era que els clàssics
arribessin a totes les persones a qui podien arribar en tots els formats possibles. Per això publiquem llibres, però per això també doncs, organitzem de vegades cursos o organitzem doncs, el Festival Clàssics, etc. I dins d'aquesta idea de promoure una visió una mica àmplia dels clàssics, era inevitable doncs, traduir clàssics de totes les literatures, no? I totes les llengües possibles. I de moment el que hem anat publicant són sobretot clàssics europeus. Sí, hem traduït dins de la Bernat Metge Universal, que és la col·lecció que té aquesta vocació de publicar clàssics de totes les literatures, doncs hem publicat clàssics russos, clàssics anglesos, clàssics francesos, i la idea és anar ampliant una mica aquesta idea de clàssic. Sí, que per qui no ho conegui o no ho ubiqui, que jo crec que segurament sí que ho ubicaran, és aquesta col·lecció amb coberta blanca, lletres amb, no, de majúscula amb algun color, però tapa dura, totxos en general, no? Jane Austen, Dostoyevsky. Ara deies això de Segarra traduint Shakespeare, i jo crec que en aquesta col·lecció de la Bernat Metge Universal també hi juguen molt... O sigui, tenen un paper important els traductors i els prologuistes, no? De dir, doncs, l'altre dia és que xerràvem d'uns contes de Capote que van estar traduïts pel Quim Monzó i llavors això li aporta com un valor afegit i alhora és una manera també com de fer de reclam per la cultura catalana, per la gent que llegeix en català aquells contes, no? Llavors dir, com trieu la gent que tradueix o que ha de fer el pròleg, o sigui, com si això també és una porta d'entrada segons quins clàssics que potser pot ajudar, no? I pot ser un reclam... Sí, de fet, la idea de... O sigui, la tria del traductor potser és bàsic, és el primer que fem després de triar el títol, i sempre són traductors que nosaltres hem seguit per alguna raó o que ens sembla que tenen alguna relació personal amb l'autor que han de traduir. I de vegades fins i tot és una proposta del mateix traductor. No sé, tenim els contes filosòfics de Voltaire, per exemple, traduïts pel Joan Lluís Lluís, i que era un projecte personal seu que tenia moltes ganes de fer i que més lliguen amb la seva manera de narrar també, vull dir que hi ha una connexió molt, molt bonica amb el traductor. I després hem intentat sempre que les traduccions... això és una mica difícil d'explicar, però potser ho puc explicar amb el primer volum de la col·lecció, que és la Ilíada traduïda en vers, en hexàmetres, que ja us podeu imaginar que quan plantejàvem la col·lecció dins del grup SOM, perquè la Casa dels Clàssics va néixer dins del grup SOM, després el grup SOM i Abacus es van fusionar i ara estem dins d'Abacus Futur, doncs quan vam plantejar la col·lecció, i era una col·lecció plantejada amb una vocació d'arribar a un públic més o menys ampli, no? I els vam dir, bé, no, doncs el primer volum serà la Ilíada traduïda en vers. I ens van dir, però esteu bojos o què? I semblava una bogeria, però vam trobar el Pau Sabater, que és un traductor extraordinari i que va fer una feina molt, molt personal, i vam treure aquesta Ilíada, i ara mateix aquesta Ilíada és un dels volums més venuts de la col·lecció. Vull dir que és una cosa bastant excepcional, no? Que un poema èpic en vers de fa 3.000 anys sigui un volum que hagi circulat tant. I jo crec que això passa perquè la traducció és viva, perquè l'agafes i tens la sensació que et parla a tu, que no és una cosa allò estranya, remota, no? Que has de desxifrar d'alguna manera. I hem intentat buscar això, i després, no sé, tenim l'Ester Tallada traduint el Robinson Crusoe, per exemple, que la coneixíem com a traductora de Faulkner, com a traductora de Marilyn Robinson, i és això, hem anat treballant amb traductors amb qui tenim molta confiança, amb qui treballem molt a poc també, perquè una de les gràcies de la Bernat Metge Universal és que publica 2 volums l'any només, i això ens permet programar doncs, a 3 o 4 anys vista, i de vegades hi ha traduccions que les treballem doncs, al llarg de mig any o més. És que són textos densos, no? En molts casos, que necessiten espai. No és allò que dius, puc fer una traducció per d'aquí X mesos, no? No, necessites treballar-lo. Jo et vull fer una pregunta que és molt bàsica i que ja em perdonareu, però és que vull que la fem perquè crec que fa falta dir-ho de vegades, que és per què ens han d'interessar aquests clàssics? Què té un clàssic que hagi de fer que la gent d'avui en dia del nostre país el llegeixi? Clar, els clàssics són una cosa misteriosa al capdavall, perquè, o sigui, al final clàssic és una paraula que fem servir per referir-nos als llibres que considerem que encara ens interessen, d'alguna manera. Llibres o sigui, és una paraula que fem servir per dir això, no? Vull dir, pot haver llibres que siguin considerats grans clàssics al segle XVIII i que després deixin de ser-ho o deixin d'interessar-nos, no? Vull dir, això pot passar, tampoc no són una cosa eterna. I, per tant, hi ha una part de misteri que no saps exactament per què és, i també passa que aquests llibres es van llegint d'una manera diferent al llarg de la història.
I si continuen interessant-nos, de fet, potser és perquè cada generació els llegeix d'una manera diferent. O, per posar, no sé, exemples molt fàcils, Jane Austen es llegeix d'una manera diferent abans del feminisme que després del feminisme, per exemple. No? O els clàssics es llegeixen diferent abans del marxisme que després del marxisme. Totes aquestes coses hi són. La gràcia és que hi ha uns llibres que són tan complexos i tan especials que hi pot haver tots aquests canvis de paradigma i continuen dient-nos alguna cosa interessant. No? I després tenen una cosa que és molt única i crec que avui dia és especialment rellevant, que és que els clàssics són intergeneracionals, d'alguna manera, que estem molt acostumats a pensar, avui, jo crec que més que mai, l'art en termes molt generacionals, no? De què llegeix la gent jove, què llegeix la gent gran, no? Aquest tipus de coses, que és interessant, però els clàssics els llegim tots alhora, al final. I per tant, és una... Ostres, això és... Els llegim tots alhora i de maneres diferents, naturalment, interpretant-los diferent, però això és una cosa guapa perquè permet doncs, un diàleg i una conversa que amb altres llibres potser no hi és perquè només els llegeix una franja de la població i ja està. Ara que és això que els llegim tots alhora, amb la música, jo quan estudiava música hi ha aquesta idea de repertori, no? De repertori clàssic, però es veu molt com una cosa d'anar construint fonaments un sobre l'altre, no? Et deien que si vols arribar a tocar Shostakovich, primer has de tocar Haydn o Bach, molt bé, no? Amb la literatura, potser també el cànon encara es veu així, doncs si vols aprendre a escriure o llegir bé, has d'anar construint un autor sobre l'altre, o ja són més finestretes que podem obrir i tancar com vulguem? Diria que és una mica diferent. Ostres, no sé, és interessant la pregunta, sí, però no, és molt interessant. xula, Jo crec que és una mica diferent perquè és a dir, quan algú avui vol aprendre a escriure, segurament els models que agafarà seran bastant recents, crec jo, no? O sigui, si vol aprendre a escriure contes, doncs agafarà la Rodoreda o el Monzó, no? O una cosa així. I després potser ho anirà enriquint amb més tradició, no? Després vas tirant endarrere i vas veient altres coses. I, no sé, potser amb la música clàssica és més fàcil començar amb Bach o Mozart, no? I després vas avançant cap a la música contemporània. O sigui que potser el camí és una mica diferent. Però sí, no ho sé. Sí, o sigui, com que potser no seria com començar per als clàssics per als grecs i romans, sinó al revés, no? Com potser seria més difícil, no? Abans que parlem de que es poden arribar a ser denses. Clar, no? vosaltres recomaneu alguna així, de dir, mira, si no has llegit mai un clàssic, ara mateix comença per aquest, o jo què sé, el que diu l'Ofèlia, aquest, jo què sé, la Ilíada, llegeix-te-la quan t'hagis llegit abans no sé què, o no, o tot allà a saco. Heu pensat alguna cosa així o deixeu que cadascú... De vegades n'hem parlat, de proposar itineraris de lectura, però no... És molt difícil de fer. I a més és que hi ha moltes sorpreses també, perquè, per exemple, un dels volums de la col·lecció que ens ha donat més alegries són les ànimes mortes de Gogol, traduïdes per l'Arnau Barrios i amb un pròleg de la Xènia Diakonova. I és un llibre que quan el vam programar, o sigui, clar, havíem traduït, doncs, no sé, la Ilíada, Crim i Càstig, Robinson Crusoe, o sigui, tot noms que tothom té al cap d'alguna manera, no? I dius, ara farem ànimes mortes de Gogol, no? I d'entrada dius, ostres, potser no és tan conegut com els altres, sembla una mica més remot. I en canvi és un llibre que el comences i és tan fresc i tan viu i entres d'una manera tan al·lucinant que ha anat superbé també el llibre i ha generat moltíssims comentaris. I vull dir que sí, no sé què et diria, sí, no sé, per exemple, Robinson Crusoe està superbé per començar la col·lecció, és fantàstic, no? Però clar, cadascú segueix el seu camí. I després hi ha alguns llibres de la col·lecció que són potser difícils o una mica més difícils que els altres, però que recompensen d'una manera, o sigui, per exemple, Cap al far, de la Virginia Woolf, és un dels meus preferits de la col·lecció. I és un llibre d'aquells que tota l'estona l'estàs llegint i sembla que se t'acabi l'aire, segons com, perquè cada pàgina és molt, molt intensa. Però és increïble. Tu ara parlaves de que no és el mateix llegir Jane Austen després del feminisme, també, no, de llibres que penses que potser que no tindran tanta bona rebuda, llavors a la gent li agraden. Si només en publiqueu 2 l'any, suposo que llavors també s'ha de fer una tasca, no?, de llegir el signe dels temps i pensar una mica en termes de màrqueting quin de tot aquest cànon de clàssics és el bon moment ara per reflotar o rellançar. Com ho decidiu, això?
O sigui, idealment sí, el que ens passa és que... També a vegades dieu no. No, Toca clar, Ilíada. és que me'n recordo d'un cas molt concret, que és que Crim i Càstig va sortir en plena pandèmia. Clar, vull dir, aquestes coses que no es poden calcular. Però va ser interessant perquè justament Crim i Càstig és una novel·la que parla del valor de la vida. I que el gran dilema de Crim i Càstig és... O sigui, el protagonista el que es pregunta és... matar una persona o deixar morir una persona, si és o sigui, si afavoreix un bé més gran per més gent, està justificat o no està justificat, no? Vull dir, és aquesta cosa de si, diguéssim, de si ens hem de preocupar per salvar el màxim nombre de gent, assumint que algunes es moriran pel camí, no? O si creiem que cada vida és un valor absolut i que, per tant, cada vida ha de ser respectada en si mateixa i que no pots fer un càlcul de dir, mira, aquesta persona la deixarem morir, no? Vull dir, la novel·la va d'això. I, clar, i aleshores, en plena pandèmia, estàvem discutint exactament això, no? Clar, perdonava dir que, o sigui, que clar que són universals, perquè o sigui, l'altre dia estava en sopar i va haver-hi aquesta conversa exactament, no per parlar de Crim i Càstig, sinó pel tema del shooter, de la pena de mort, sí, no? Jo estava pensant en i del noi que ha disparat bueno, i tot això, sí, no? sí, I suposo que hi ha un punt aquest de que hi ha les mateixes converses, per això val la pena anar llegint. Clar, és que és una cosa que a mi m'al·lucina de tots aquests clàssics, de tot el vostre catàleg, que és que penso, què tenen en comú aquests autors? I al final és que potser no tenen res en comú, o sigui, són superdiferents els uns dels altres, no? Ni tan sols és allò que diguis, un clàssic s'escriu de tal manera. Només hi ha... No és una norma d'escriptura, un clàssic. Què és el que tenen en comú? Una veritat, o sigui, un tema, això que deia l'Ofèlia, no? De dir que el podem captar, o que explicaves tu, que el podem captar al llarg del temps. És això el que uneix a tots aquests autors, que senzillament han sabut captar una cosa, o hi ha alguna més? O potser jo el que pensava ara de l'Ofèlia és, i si som nosaltres que ens repartim com l'all tota l'estona? I llavors simplement hi ha gent que va saber captar que aquest seria un dels temes que es repetiria per sempre, encara que el món canviés moltíssim. Una de les grans preocupacions humanes, malgrat la tecnologia avanci o el que... Clar, és que també hi ha coses que inevitablement no caduquen. O sigui, jo ara penso, si marxem de la literatura, jo penso, una xocolata al carrer Petritxol és un clàssic. Bueno, és una cosa que ens agrada des de fa molts anys, o sigui, i ens agrada a tots, no? Allò que deies que tothom llegeix clàssics, no? De totes les generacions. Puc anar amb la meva àvia a fer una xocolata i seguirà sent un clàssic per totes dues, i això no canviarà mai, ja t'ho dic ara, saps? O sigui, hi ha com un punt que, clar, o sigui, el clàssic és una cosa tan... No? Abusem molt d'aquesta paraula, perquè jo abans també pensava, la manera en com ara la gent diu clàssic, diu mític, això és mític, icònic, i sempre és com, clar, bueno, no? Vull dir que sí. Sí. Alhora també jo tinc la sensació que últimament hi ha onades de modes que tenen a veure sobretot amb clàssics, potser més de la literatura anglesa victoriana, no? O sigui, aquesta cosa de sobte a Netflix hi ha 10.000 propostes que tenen a veure amb l'època victoriana, no? Els Bridgerton, 10.000 remakes de Jane Austen. No sé si això us afavoreix o us juga a la contra de dir llavors només vendrem Jane Austen durant una època i el pobre Gogol queda allà. No. Sí, no, jo crec que no crec que ens perjudiqui en cap sentit. Vull dir, és una altra via i sí, no ho sé, la Jane Austen ha anat molt bé, però és que el Gogol ha anat molt bé també. Clar. Vull dir que no... Si no ho percebeu com a competència, de dir hem de competir no només contra l'altra gent que edita llibres, que edita clàssics, però que edita de tot, sinó que a més contra productes que ni tan sols són literatura. Però no ho sé, segurament desperten l'interès pels llibres també al final, Sí, no sé, és una intuïció també. I al final és veritat que, clar, tots tenim unes hores del dia, no?, per dedicades a llegir o a mirar sèries i tampoc no pots fer-ho tot, no?, la vida. Vull dir que... Però sí que desperten interès, crec, en els llibres. Sí que volia demanar-te si podies també fer una mica la visió històrica aquesta, de dir, vale, vosaltres, la Casa dels Clàssics existeix des del 2017, com tu has explicat, en realitat la Bernat Metge neix el 1923, és? Sí, el primer llibre el 23 i s'anuncia el 22 com a projecte. I quin és el motiu que hi havia allà? Què va passar el 1923 com perquè això passés, això s'impulsés? Bueno, i recomanem a la gent que llegeixi Els Fundadors, que és un llibre que tu vas escriure, que explica això i que jo he de dir que me'l vaig llegir com si fos un thriller. No, a la Rita li encanta els corroboreu. Em va encantar, o sigui, em va semblar que m'estaven explicant una història de vaqueros i cowboys i d'això, però eren gent traduint clàssics. I jo no sé res de Grècia i de Roma, vull dir que ho dic pel públic general, que a mi m'ha agradat. Explica'ns una mica així resumidament, Raül. És una... O sigui, de fet, el que va començar el 22 era un dels grans projectes editorials segurament que
que han existit al segle XX a Catalunya, i va néixer, ostres, per moltes raons alhora, que el 22, que és 22-23, és després de la Primera Guerra Mundial, és un moment de moltíssima violència als carrers de Barcelona, on hi ha pistolers de la patronal que maten sindicalistes, hi ha atemptats contra els patrons de les fàbriques, o sigui, és aquesta ciutat amb la mancomunitat que intenta consolidar alguna mena de poder català, però és molt petit i molt precari encara, o sigui que estan passant totes aquestes coses, però que mentre passa tot això s'ha consolidat una cultura moderna en català potentíssima, no? Des del modernisme i el noucentisme, i aleshores hi ha tota una generació que mira enrere cap al passat de la cultura catalana i veuen un desert, no? O sigui, tenen la sensació que les altres cultures europees miren sobretot cap a França, cap a Alemanya, cap a Itàlia, van tenir doncs, un gran renaixement, un gran barroc, no? Van tenir tota la història de la literatura, i en canvi ells tenien la sensació, potser era una sensació una mica exagerada, avui dia els estudiosos de la literatura ho matisarien tot això, però tenien la sensació que aquí no s'havia fet res, o sigui, que havia quedat interrompuda la cultura catalana de vocació europea, per dir-ho així, havia quedat interrompuda doncs, a finals del segle XV, començaments del segle XVI, i que s'havia perdut el temps. I aleshores el que volíem fer era un gran projecte editorial que consistís a recuperar el temps perdut, i ho formulaven així. Recuperar el temps perdut era fer allò que havien fet les grans cultures europees, que era incorporar els clàssics grecs i llatins en la tradició pròpia, però en lloc de fer-ho en 2 o 3 segles, doncs fer-ho en 2 o 3 dècades. Aquesta era la idea del projecte. I per tant era un projecte que tenia la voluntat de donar un punt de vista universal a la cultura catalana. No? La idea és, els clàssics grecs i llatins són valors europeus, en aquell moment reconeguts com a universals. Traduir-los al català és una manera de, primer, donar més eines als lectors, d'alguna manera també posar a prova la llengua, no? Perquè és un moment en què s'està consolidant encara la llengua, no hi ha el diccionari normatiu encara fet, i per tant tot és bastant experimental. I fer tot això i d'aquesta manera doncs, donar una vocació universal i posar llistó alt pels escriptors d'aquí, també pels lectors d'aquí, etc. I en aquest projecte hi van coincidir, doncs, d'una banda, gent que tenien una vocació purament intel·lectual, podríem dir, o cultural, gent com Carles Riba, com Joan Creixells, però després també un polític, que és Francesc Cambó, que és la persona que ho va finançar. Francesc Cambó s'havia fet molt, molt ric arran just després de la Primera Guerra Mundial, i era la persona més important de la Lliga Regionalista en aquell moment. Em semblava que havia de tenir un gran futur polític, tot i que al final les coses van anar d'una altra manera, però una cosa que Cambó sí que va fer i que va perdurar, a diferència de la seva activitat política, és la seva feina de mecenatge. I la Bernat Metge va ser això, va ser un dels projectes que va finançar ell directament, i el va dirigir Joan Estalric, un intel·lectual mallorquí molt, molt peculiar, molt interessant. Se n'hauria de fer una pel·lícula també de l'Estalric, perquè és tot un personatge. I aleshores així va començar tot. O sigui, va començar, a més d'una manera molt interessant, perquè en aquell moment a Catalunya hi havia la Universitat de Barcelona, era l'única universitat que hi havia, i allà s'hi ensenyava molt poc grec, o sigui, era realment difícil formar-se com a especialista en grec, i aleshores el que van fer va ser que dins de la Bernat Metge mateix es va crear una càtedra de grec per formar els traductors, o sigui que hi havia una feina d'alguna manera de suplir les mancances generals de la societat catalana. I que era una feina estructural, de dir, no és el llibre final, hem de formar gent, hem de seleccionar i que repercutir amb el públic. Hem de fer que el poble català conegui tots aquests clàssics a través de la seva pròpia llengua. No? Exacte. I després una cosa que és molt impressionant, sobretot dels anys 20, és que de vegades quan sortien llibres de la Bernat Metge es comentaven a la primera pàgina dels diaris, de la publicitat, per exemple, de La Veu de Catalunya, i vull dir que era realment un fenomen. I també és veritat que durant aquells anys, clar, va passar una cosa, que és que el primer volum de la Bernat Metge surt a la primavera del 23 i a la tardor del 23, just abans, al setembre, té lloc el cop d'estat de Primo de Rivera. I la dictadura de Primo de Rivera va reprimir les institucions, però va tocar relativament poc al sector privat. O sigui, editorials, diaris, tot això sí que hi havia més censura, però en principi podien continuar funcionant.
I això va fer que molta gent que estava fent política es refugiés en la cultura. I la Bernat Metge es va convertir en una mena de símbol. O sigui, subscriure's a la Bernat Metge era com fer un acte de resistència, no? L'únic acte de resistència que podies fer en aquell moment. I de fet, hi ha textos molt divertits. L'any 31, per exemple, el Jaume Miravilles, que era havia estat... Bueno, era comunista, independentista, havia entrat amb Francesc Macià per Prats de Molló, etc. Va escriure un pamflet que es titulava Contra la cultura burgesa, i això l'any 31, quan ja, diguéssim, havia guanyat les eleccions Francesc Macià i tot això, i va escriure per sort ja s'ha acabat aquella època terrible en què l'únic que podien fer els anarquistes per fer la revolució era a subscriure's a la Bernat Metge. Llegir clàssics. Sí. Era una mena de consens, no?, entre gent que parlava, exacte. Que pensava molt diferent. Sí. I també suposo que, o sigui, com a símbol d'estatus i també com per identificar-te, no?, els uns en els altres, no?, per deixar clar una mica qui eres. I que era una idea molt xula de la intel·lectualitat d'esquerres, que és que t'havies de formar en cultura i havies d'haver llegit tota aquesta gent, però ja no em refereixo als polítics, sinó també com a la part aquesta de ateneus i gent que senzillament ideològicament volia formar-se d'alguna manera i també veien la cultura. Fins i tot textos que potser no parlen directament del teu país, sinó clàssics, no?, de la qual pots aprendre coses i que pot fer que el teu país segurament apugi un cert nivell o tingui unes certes reflexions. Sí, ja fa un temps vaig començar a col·leccionar unes revistes que es diuen La Dona Catalana, que es publiquen des de principis dels anys 20 fins al 38, crec, i que és una mena de... Volia ser una revista com de modes i cosmètica, però el que passa és que hi ha més contingut de cultura o sigui, que n'hi ha igualment, hi ha patrons, t'indiquen, no?, que es porta a París, que no sé què, però a cada pàgina hi ha certàmens literaris, hi ha com de les obres que surten, hi ha comentaris dels llibres que van sortint, i hi ha com aquesta... Vaig investigar una mica, ara ja ho faré en un tuit o alguna cosa, no me'n recordo com es deien els editors, però com que hi havia aquesta idea del feminisme i del paper en la dona que per agafar pes en la societat ho havia de fer a través de la cultura, també. I és una idea que em sembla molt xula d'aquella època. Tu, Raül, creus que ara hi ha un punt també de revolucionari una mica de llegir clàssics? Perquè tinc la sensació que ara estem en un moment on les novetats editorials van a un ritme que és inassumible, o sigui, hi ha un punt que dius és impossible llegir totes les novetats que surten cada setmana. Llavors no sé si hi ha un punt com de llegir clàssics de dir, bueno, m'aturo i vaig en contra, gairebé anticapitalista, saps? Que ja sé que no, perquè en el fons vosaltres també formeu part del sistema editorial, vull dir que és inevitable, però ja m'entens. Sí, pot ser. Clar, la gràcia... Sí, o sigui, la gràcia d'un clàssic al final és que saps que d'aquí 10 anys, en principi, Crim i Càstig segurament continuarà sent més o menys el mateix, no? Vull dir que podràs continuar parlant-ne i la gent li sonarà més o menys, no? Continuarà sent rellevant i en moltes coses que llegim cada dia no ho sabem si passarà això, no? Vull dir que això és veritat. I és veritat que a més reclamen... És que simplement, potser ja no només els clàssics, el simple fet de llegir és bastant revolucionari, no? Vull dir, de tancar-te en una pàgina, en una història, d'alguna manera oblidar els estímuls que venen de fora i dir passaré una estona fent això i ja està. Sí, segurament ho és. Jo volia preguntar-te, perquè ara deies, doncs, Crim i Càstig segurament per sempre tindrà com aquest pes, però també has dit que no és un cànon tancat, no? Que que es va creant, que és mutable i que una cosa que potser al segle XVIII era considerada un clàssic, ara no ho és o se'ns ha oblidat que aquest llibre existeix. Llavors no sé si hi ha certs noms o certs llibres que comences a veure que potser esdevindran clàssics, o m'agradaria com que fessis algun tipus de previsió. O sigui, ja sé que tampoc... O sigui, no sé si... que tampoc et vull posar un compromís, però sí que penso, clar, suposo que com a editor també has d'anar veient ostres, aquesta persona s'ha canonitzat, o aquest autor cada vegada va més cap aquí, no? Ja, però vols dir de persones que escriuen ara, d'autors en actiu o d'antics, però que ara estan tenint cada vegada, no? Perquè suposo que ara costa molt de saber. És com qui escriu la història, no? Ara ja no puc dir, jo què sé, amb els pintors passa el mateix, no pots dir, no, aquesta persona passarà a formar part del cànon, però sí que potser amb gent que escriu o que fa 100 anys o 50, que són pocs, no?, literàriament parlant, suposo que potser sí que es pot veure, no sé. Sí. Ostres, és molt difícil sense... O sigui... Sense jugar-te molt fort. Sí, no ho sé. Ostres, és que... O sigui, no ho sé, mirant els clàssics...
És a dir, no sé si els clàssics grecs, per exemple, no sé si n'hi ha algun així que hagi de reneixer d'alguna manera. El que sí que és molt evident és que en els últims anys, per exemple, Safo ha renascut. O sigui, Safo és molt més present en els últims anys que ara, no? També. I té a veure amb el feminisme, segurament, té a veure amb el moviment LGTBI, o sigui, moltes coses. I sí, no sé si n'hi haurà... Clar, no ho sé, la Ilíada, per exemple, dels dos grans poemes èpics, l'Odissea sempre ha tingut molts més lectors. Me n'estic fugint totalment. Però t'estem Jo escoltant, no penso passa res. que te n'has sortit molt. La Safo em sembla una resposta molt intel·ligent. Doncs, no, per exemple, els dos grans poemes èpics grecs, no? L'Odissea i la Ilíada, sempre l'Odissea ha sigut molt més popular que la Ilíada. Bueno, entre els grecs potser... Bueno, sí, jo diria que ja fins i tot entre els grecs, però sobretot després l'Odissea té moltes més reescriptures que la Ilíada. L'Odissea s'assembla més a la manera com ens imaginem una història, no? Avui dia, també, algú que ha de tornar a casa, no? Amb tota la lluita, aquesta mena de cosa, i en canvi la Ilíada és un poema, de fet, molt més fosc, molt més sanguinari, molt més... que potser no és tan fàcil de resumir, no? O sigui, tot de coses que el fan potser més distant, però jo crec que els últims anys la Ilíada ha guanyat pes, també. I ha guanyat pes potser també perquè vivim en un món en què som molt més conscients que hi ha guerres, no? Les guerres han tornat molt al primer pla. I a més la Ilíada és un poema que té una mirada compassiva sobre... O sigui, a la Ilíada, per exemple, una cosa extraordinària és que no hi ha bons i dolents, no? És una guerra entre aqueus i troians, però, de fet, el personatge que desperta més simpaties a la majoria dels lectors és Hèctor, que és un troià. I un dels moments més commovedors és quan Príam, al final de tot, el rei de Troia, va a veure Aquil·les i li suplica que li retorni el cadàver del seu fill, no? I és un moment, vull dir, que de fet s'acaba pràcticament amb una abraçada entre els dos enemics. I vull dir que té una mirada... És molt impressionant, no?, com està construït. I per això que potser la Ilíada doncs, ha guanyat pes o anirà guanyant pes aquests anys. Sí, sí, no, és guai. O sigui, pensava que, amb això que has preguntat, com que a vegades hi ha hagut autors, no només en la literatura, no? En art, en música, en tot, que sembla que parlen molt en el moment en què ho fan, i després n'hi ha altres que sembla que parlin a futur, no? Però que és molt fort com saber recollir des del futur això. Ara no sé què anava... Jo em sembla superinteressant el que dius, perquè crec que és veritat, i crec que també els autors, quan es posen a escriure, de vegades pots escriure pensant tinc això dins, ho volco, i això es queda aquí i tindrà el recorregut que tindrà en el nostre present, no? I, en canvi, hi ha gent que té una voluntat de dir és que jo necessito esforçar-me molt amb això perquè vull que traspassi els anys, no? Sí. I també em fa pensar quina és la bona literatura, perquè crec que també un autor que escrigui ara en el present tampoc vol dir que allò sigui mala literatura, que no pugui arribar a convertir-se en un... Tampoc sé fins a quin punt pots fer-ho conscientment, no? Que tu fas el que fas i arriba no sé, o ara o després. Però clar, és molt fort, no? Perquè tu escrius, saps que el viatge de l'heroi, hi ha un heroi que té sentit en una època i després es transforma, saps? Bueno, no sé, fort, perdó. A mi m'agradaria fer-te una pregunta com més de nínxol, si tu vols, o de sector, perquè jo veig que ara mateix hi ha molta gent, no sou els únics que editeu clàssics, hi ha Barsino, hi ha Viena, hi ha fins i tot en castellà Black, i ha fet unes edicions superxules de la Ilíada i l'Odissea, no? Que és aquella cosa com que fa il·lusió tenir-les de tan maques i tan especials que són, no? I sembla que segons com la gent que editeu clàssics sigueu una mica allò marcianos, de dir, no, anem al nostre rotllo, editem clàssics, no ens regim com per les normes del mercat, però en realitat suposo que sí, no? Que hi ha un punt d'estratègia, de no solapar-se, no? De què edita qui edita què, no? Com es gestionen els drets d'un de l'altre, si és que es gestionen d'alguna manera o han prescrit, això no sé ben bé com va, però... Sí, us espieu. No? Sí, com hi ha estratègia, saps? Vull dir que en el fons que no és allò una cosa, un discurs naïf de no, nosaltres editem clàssics i no juguem a aquest joc, no, sí que hi jugueu. Clar, i tant que hi juguem, i al final les editorials són empreses i vull dir, hem d'intentar vendre llibres i tot això, i és igual. I per sort de drets els clàssics no en tenen, és a dir, que podem... O sigui, vosaltres podeu editar el que vulgueu. Sí, que això és una sort i un inconvenient també, perquè el que vol dir és que si tu publiques una novel·la d'ara, segur que només la publiques tu, perquè has de comprar els drets d'aquella novel·la i els tens tu. Clar. Però, en canvi, si publiques la Ilíada, pot ser que hi hagi un altre editorial que estigui preparant una altra traducció de la Ilíada, i, de fet, va passar això. Vull dir que Des i Ara i nosaltres vam treure 2 Ilíades alhora. I no ho sabíeu?
no ho sabíem, és a dir, sabíem que va passar una cosa curiosa, perquè aquí vam parlar, les editorials, vam parlar i la Ilíada era el primer volum de la nostra col·lecció i feia temps que el preparàvem i aleshores si queia aquell volum o sigui, era un desastre, per nosaltres era un desastre començàveu absolut. ja amb el peu. Sí, clar. sí. I vam parlar amb el Jordi Reventós de Des i Ara i ell em va dir, bueno, tinc una Ilíada, no? També la tirarem endavant i llavors bueno, ens vam mirar i vam dir, doncs tots dos traurem Ilíades i ja està i al final van anar bé, vull dir, van anar bé. La seva va sortir una mica abans i per tant va fer un recorregut tota sola i després va sortir la nostra i vull dir que va ser bonic constatar que hi ha prou lectors també perquè funcionin totes dues edicions. Però sí que és veritat que és un problema sovint quan passa això i no sempre ho saps. De vegades per exemple, en el cas del rus és interessant perquè tenim uns quants traductors del rus boníssims, tenim el Miquel Cabal, tenim la Xeni Dekonova, tenim l'Arnau Barrios, per exemple. Doncs aquests traductors, per sort, entre ells són amics i per tant s'expliquen les coses i si un està traduint una cosa, doncs en general ja avisa els altres i així intentem no trepitjar-nos. Està molt bé. Sí, però és... Però vaja, però és una cosa que passa i de vegades doncs, és complicada. Una cosa que has anat dient... Última pregunta, vale, Rita? Sí, d'acord, però vols fer-ne una tu? O... No, tu. No, jo, mira, de fet, crec que és una bona pregunta per acabar, no? Però com que has anat dient, ostres, els hi vam proposar que començaríem amb la Ilíada, de cop i volta tothom en xoc. No sé si hi ha també una cosa d'esforçar-se per no tractar el lector o per no ser condescendent amb el que la gent està disposada a llegir, no tant per la seva capacitat d'entendre un text, que jo crec que en el moment en què ja has obert el llibre, doncs llavors tothom fa el que pot, sinó de triar-lo d'entre tot el que es publica ara. No sé si heu de fer també una tasca de convèncer a la gent de que és una aposta útil i bona en el sentit econòmic, no? De dir és que la gent no és tonta, és que la gent això li pot interessar. Sí, totalment. Vull dir, sí, no, hi estic molt d'acord. El nostre esforç a l'hora de presentar els clàssics, o sigui, el primer esforç és la traducció i és la idea de pensar una traducció en una llengua viva. Vull dir, això sí que ho tenim molt clar i perquè creiem... o sigui, el nostre ideal és presentar els clàssics en una traducció sense cap nota, però que s'entengui, com una novel·la d'ara. O sigui, això seria el nostre ideal. No sempre es pot fer, de vegades has de posar alguna nota o has d'afegir alguna cosa, no? Però la idea és aquesta. I, per tant, fer llibres... De vegades els clàssics s'han presentat... Vull dir, hi ha d'haver edicions erudites per especialistes amb moltes notes, això també ha d'existir, i és fantàstic que existeixi, però un clàssic no necessita tot això, si és clàssic de veritat, no? Vull dir, si és clàssic, en principi, interessa a tothom. I, d'una banda, això és el primer que intentem fer. Després intentem que a cada volum hi hagi un pròleg que no sigui d'un especialista tampoc, sinó que sigui d'una veu d'ara que d'alguna manera connecti amb aquell clàssic, no? I això també era una cosa que ens importava perquè no volíem... O sigui, volem que els pròlegs siguin invitacions a la lectura, per dir-ho així, obertes a tothom, d'alguna manera. I després, com que publiquem 2 llibres l'any només a la Bernat Metge Universal, una cosa que sí que podem fer és acompanyar molt bé els llibres. I, per tant, fer força presentacions, parlar amb els mitjans bé, a poc, no? Fer coses com això que fem aquí, no? I no sé, a través de totes aquestes coses doncs, intentem que els clàssics arribin a la gent tal com són, sense necessitat de retocar-los, ni de rebaixar-los, ni de fer res d'això. I ara que, com hem dit a l'inici, ve Nadal, doncs seria un bon regal, no? Regalar un clàssic, que potser hi ha gent que no hi pensa, doncs aprofitem aquest programa per animar la gent a comprar clàssics de la Casa dels Clàssics d'aquest Nadal. I en català, perquè jo l'altre dia vaig explicar a un amic que estava fent aquest programa i vaig dir Crim i Càstig i em va dir és el primer cop que sento el nom d'aquest títol en català. I vaig pensar, doncs també és una cosa important, no? Que no vagis a qualsevol llibreria i diguis vull regalar un clàssic i te'n vagis directament a l'edició. Sí, Orgullo i Prejuicio. Clar, exacte, no? Al final, sí, ara, en aquests casos no hi ha l'excusa de la llengua original, no te'l llegiràs en llatí, saps? No, Busca-la en català. En rus. Sí. Passem a la Filomena. Ramena, Filomena. Vale, ara canviarem una mica de to, però sí que seguirem amb recomanacions de cara al Nadal, perquè el 26 de desembre, Sant Esteve, s'estrena Filmin, una pel·li que la gent de Filmin ens ha deixat veure i hem flipat bastant, i llavors crec que val la pena parlar-ne, que es diu Volveréis, que és una pel·lícula del Jonás Trueba, que jo pensava que era el tercer
dels germans Trueba, i no, és el fill del Fernando Trueba. O sigui, perquè l'altre dia vaig sentir com a La vida moderna que feien un gag de dir hi ha un tercer Trueba que ningú coneix, tal, es diu Máximo, és que vaig estar buscant. Máximo Trueba és el tercer germà i en canvi Jonas Trueba, que jo pensava que era ell, bueno, en fi, és el fill del Fernando Trueba, que també hi surt i fa un cameo. I fa de pare. I fa de pare, exacte, sí, justament. Llavors, la pel·lícula es diu Volveréis i és una comèdia romàntica, que a més va estar premiada a Cannes i tal, que és ben estranya. O sigui, jo quan la vaig veure vaig pensar, what the fuck? Però en positiu. O sigui, va haver com aquest punt de dir, això és raro, per tant, està molant. Jo vull dir que, a més, si als nostres oients els agrada el cinema, que si tenen un compte Filmin és bastant probable, els agradarà molt la pel·li perquè vaig llegir la meva review de Letterboxd. Endavant. Molt de greu. A mi una cosa que em va agradar molt de la pel·li, hi ha un moment, és una pel·li bastant meta, no?, que fan, és cinema mentre parlen d'una relació i no sé què, i alhora t'ensenyen que estan fent una altra pel·li i alhora la mateixa història que estàs veient veus que té com errors de rècord i com coses així. Sí, perquè és com que s'està muntant. Sí, i és molt maco perquè ells et volen explicar una relació parlant de l'amor, no?, a través del llenguatge del cinema, però no només del cinema, sinó del cinema com a ofici, no? Veus coses que estan tallant, veus coses que no sé què, i a més tenen conversacions tota l'estona sobre l'ofici del cinema, sobre l'amor del cinema, o sigui, tu veus la relació dels dos protagonistes que els uneix aquest amor pel cinema parlant de pel·lis clàssics, Sí, exacte. I els veus treballant, tallant la pel·li, i fins i tot, quan surt el Fernando Trueba, el pare, el que fa és introduir com un autor que parla del cinema com a filosofia per acostar-nos a l'amor. O sigui, té com aquesta... És com l'amor a través de l'ofici a través de la filosofia i la filosofia que ens acosta a l'amor. Llavors vaig pensar, que bonic. Sí. Alhora, encara que... O sigui, quan tu la vas veient vas pensar en what the fuck, però bueno, al final es tanca el cercle. Jo pensava what the fuck tota l'estona, però era un what the fuck com amable i guai, perquè, o sigui, dit així, sembla que sigui una pel·li molt enrebaçada i no ho és gens. O sigui, en realitat va d'una parella que porten 15 anys junts o més i que decideixen que se separen de manera superamistosa, de bon rotllo, i de tan bon rotllo que volen fer una festa de separació perquè el pare d'ella, el Fernando Trueba, sempre li deia com que la gent havia... O sigui, que no entenia que la gent fes festes en els matrimonis i en les unions, sinó que les havia de fer en les separacions perquè se suposa que t'alliberes. Bueno, és una... O sigui, per això et dic que what the fuck tota l'estona, És però... el perfil de persona que, en comptes de casar-se, fa una festa de l'amor, separant-se i fent exacte, una és festa com de al la revés, separació. vale? Llavors, els protagonistes són la Itxaso Arana i el Vito Sanz. La Itxaso Arana potser us sona perquè ha protagonitzat Les xiques estan bien, Les últimes de la fila, és una actriu navarresa, i el Vito Sanz, jo no l'havia vist gaire enlloc, vaig veure que és un tio d'Osca. La veritat és que, interpreten personatges tan estranys que ho fan tan bé. O sigui, jo vaig pensar, que estrany tot, que divertit. I una cosa que em va agradar molt d'aquesta pel·li és que, no sé si l'heu vist, però també en aquesta cosa meta que deia l'Ofèlia, hi ha com un crossover amb la gravació de Los Años Nuevos, la sèrie del Sorogoyen, que jo quan vaig veure això, llavors ja em va patar el cap del tot. Vaig pensar, un moment, o sigui, de sobte surten els actors que estan gravant aquesta sèrie amb tot el set de rodatge, que entenc que és un muntatge, òbviament, però... I parlen de la sèrie que ha sortit ara. Sí. Bueno, saps el que dius, però... Sí, acabes pensant, i ara si surto jo a la pantalla tenen una càmera al meu menjador. Totalment, sí. Total, que mola. O sigui, és una pel·li que està bé i que és lleugera, malgrat tot, i trobo que pel dia de Sant Esteve, 26 de desembre, Filmin... Allò ben tipets. Sí. La pel·lícula es diu Volveréis, és la recomanació de la Filomena, i també recomanem això, doncs, aquest Nadal, regalar molts clàssics. I moltes gràcies, Raül, per venir en aquest programa de Gent de Merda, i desitgem a tota la nostra audiència, a tothom qui ens escolta, un molt bon Nadal i una molt bona entrada de l'any 2025. Gent de Merda. Aquestes que sonen són l'Enrombo, nosaltres som la Paula Carreras, la Rita Roig, l'Ofèlia Carbonell i la Clàudia Rius, i som Gent de Merda gràcies a la inestimable ajuda de l'Andrei Ignat i el David Camilleri, que estan avui aquí, però en realitat també a la resta de tècnics, al Rob, al Nacho, i a tothom de Ràdio Primavera Sound que ens ha acompanyat durant aquest any, la Caral Guinart, que ens ha fet aquest logo tan guai, i el David Caravent, que ens ha posat les veus. L'any que ve més. Adéu, noies. Adéu.